El Mojo, de fet, és l'acrònim de Mobile Journalism i, per tant, és la tecnologia que permet poder enregistrar imatges, editar-les i, sobretot, enviar-les a través de, bàsicament, un smartphone o una tablet. Això comença a introduir-se en el moment que la tecnologia, i especialment la connexió 4G, permet fer aquest enviament d'imatges amb qualitat suficient per ser emesa en televisió. A la xarxa ens vam començar a plantejar l'introduir el periodisme mòbil just abans de la pandèmia i, de fet, es va anar implementant durant tot aquest temps. Nosaltres treballem en coproducció amb aproximadament unes 40 televisions i un centenar de ràdios. Què permet això? Doncs facilita molt les connexions en directe, perquè ara amb un equipament molt lleuger, des de les diferents televisions, es pot entrar en directe a tots els programes. Això, a banda de l'enriquiment que suposen els formats, també facilita molt la immediatesa a l'hora d'abordar determinades informacions. Sense les motxilles i especialment sense el Mojo, molts d'aquests formats serien inviables. Fins a aquest moment, l'ús que estem fent del Mojo és per fer coses que podíem fer amb motxilles o coses que podíem fer amb un equipament tradicional de televisió. I està molt bé i ens facilita la feina. Però crec que hem de fer un pas més enllà, d'explorar nous formats i noves possibilitats que no sigui únicament replicar els que ja estàvem fent servir amb tecnologies anteriors. La tecnologia ens ho facilita. Ara nosaltres hem de trobar nous formats per poder optimitzar aquesta tecnologia que tenim.